estan fora de casa, però pots veure cada dia el que feien. I això és molt interessant, perquè per nosaltres, per exemple, que ella va tenir problemes per poder-se comunicar amb el mòbil, nosaltres estàvem molt tranquils perquè sabíem que estava molt bé, perquè cada dia podies posar-te, veure el que havien visitat, quasi pots fer la visita amb ells. Vale? És un viatge d'ells, però que nosaltres des de casa l'hem pogut gaudir igual que ells. Quedava tot molt ben reflectit i aleshores, clar, no és la típica foto que fas, sinó que és tot un seguit d'experiències i de coses que t'expliquen en directe i que després les pots comentar perquè et queden registrades. Això és molt important. També et dona molta tranquil·litat als pares perquè veus que està tot molt controlat, que saben molt bé on van, on deixen d'anar, com ho faran, a quina hora aniran al teatre, a quina hora van a dinar, vull dir, està tot molt, molt controlat. I llavors, de cara als pares, jo crec que és una tranquil·litat, si no pots comunicar-te directament, perquè a més és car i d'aquesta manera era gratuït, doncs fantàstic, vull dir, és que ho té tot.